La de 3. Quan bebés de menjar castanyes, la castanyera ven castanyes de la muntanya a la casa de la ciutat. La camisa li va curteta, la faldeta li fa campana, les sabates li fan clop-clop i al ballar sempre es dirà així. Ho ha fet bé? Sí! Aleshores ha repartit castanyes, no? Vinga, un aplauso. Calia. Hola, guapa. Castanyes torrades, calentes i bones. Bueno, calentes no sé si no calentes. Que estan calentes. Bueno, que guai com a armoradura de la torramenta, com estan calentes.